acords, perquè el pla urbanístic que s'havia acordat amb la Generalitat preveia la construcció de blocs d'habitatges en aquell espai on avui hi ha el Parc dels Colors. Com van ser les negociacions amb ells? No, negociacions cap. És a dir, amb els arquitectes els hi fas un encàrrec, els hi dius què vols, els hi has de deixar una part de creativitat que és seva i sempre serà seva, i has de pactar tarifes que, pel que fa a l'Ajuntament, sempre són tarifes estàndard del Col·legi d'Arquitectes. Per tant, la negociació cap. La conversa permanent, l'ensenyar-li Plana Lledó com un barri obrer dels anys 60, de les onades migratòries de l'Espanya desigual del franquisme, Can Borrell com un barri de creixement, però de persones que hi venien a viure no nascudes a Mollet i que necessitaven arrelar-se perquè se sentien més aviat arrelades del lloc de procedència. Santa Rosa, un dels pocs barris de casetes unifamiliars i per tant d'una vida diferent a la resta de barris d'alta densitat de Mollet. Gallecs, el nostre amor per la natura i la defensa, algunes vegades molt tensa, d'aquesta vocació de ser una ciutat compacta i metropolitana, però alhora tenir un espai natural. Totes aquestes coses les va anar aprenent de nosaltres i del que li explicàvem, i totes elles estan traslladades al parc. Per tant, el parc, cada espai, cada indret, representa alguna d'aquestes coses. I les negociacions amb la fura dels bous, dels baus? La decisió, una vegada aconseguit el parc, que era una fita històrica, la decisió de fer un acte d'inauguració que no passés desapercebut, igual que ho havíem fet amb la Rambla. La Rambla nova havia vingut en Joan Manuel Serrat a cantar per a